tardes a todos nuestros convecinos. Hoy es el primer pleno después del verano, en el año 2025. Bueno, hemos tenido un pleno ordinario un poco casposo por el simple hecho de que, a ver, primero hemos tenido unos puntos normales, como modificaciones de decreto, para dar impulso a lo principal, que es carnaval y pagar las horas extras a los policías. Pero luego hemos llegado al tema que nos ha ocupado más tiempo en este pleno, que han sido las mociones. En una primera moción hemos tenido una moción de Vox para retirar educación y cultura. O sea, estamos hablando de retirar la cultura o la lengua de un país. Pero ¿cuándo se ha visto aquí en España que le digas a alguien, ya sea de Andalucía, del País Vasco, de Galicia, oye, te prohibimos hablar gallego? O te prohibimos, no sé, hablar italiano o inglés? ¿A que nunca se ha visto? Pues no tampoco se puede permitir prohibir la cultura y la lengua árabe. Es que no se puede. Y lo que le he dicho a la concejala de Vox, que parece que ahora Vox sea comunista. Y luego hemos tenido un par de mociones, una del PSC para hacer un cordón a fuerzas de extremas, y yo lo que he contestado es que se le tiene que combatir a los extremos, porque los extremos nunca son buenos, pero el cordón no creemos que sea el método más adecuado. Y después, en una moción de Esquerra, en la cual le hemos dicho tranquilamente que está a favor de muchos de los puntos que afirmaba en la moción, habían otros que no. Hemos intentado negociarlo, no se ha conseguido, pero humildemente se le agradece la predisposición que tiene para modificar puntos. Y luego hemos tenido otro punto que es de la policía de proximidad y nada, que le hemos dicho que todo lo que tenga que ver con acercar la policía, que haya más seguridad en el municipio, siempre va a contar con nuestro voto. Y bueno, y eso es todo, y gracias por todo. Buenas tardes. Bueno, el pleno de hoy ha sido un poco larguito. Uno de los temas que ya se pasó en la Comisión Especial de Cuentas ha sido las cuentas anuales, que están muy saneadas en el Ayuntamiento de Cunit. Yo ya he dicho que salvo el riesgo de la grande inversión sobre el Casal y los fondos de la Unión Europea, pero bueno, esto ya más o menos está previsto. Esperemos que se cumplan los plazos. Luego, también, en la modificación de presupuestos, lo que es el incremento que se recoge con el remanente de tesorería son 25.000 euros. He votado a abstención porque bueno, son unos cambios de partida altas y bajas que son los presupuestos de ellos y ellos los aplican de esta manera, que tampoco no me parece incorrecta. Está bastante saneado. De las tres mociones han sido un poco calentitas algunas. La primera, la moción de Vox, que yo antes pertenecía a ese partido, pero no me ha parecido adecuada la moción porque siempre existe la libertad de los padres para elegir una asignatura extraescolar para aprender el idioma suyo materno. La tercera moción, que era de Esquerra Republicana, era de protección de la lengua catalana. Sí, estoy de acuerdo que se proteja la lengua catalana, pero creo que ya está bastante protegida aquí en Cataluña, sobreprotegida con respecto al español. Y bueno, he votado a abstención porque encima, si vamos a tener en cuenta que se ha aprobado un plan de choque que lo pagamos todos los catalanes con nuestros impuestos, de 8,8 millones de euros para que la gente adulta aprenda catalán, me parece un poco excesivo y se podría utilizar para actuaciones más primordiales. Tampoco me parece adecuado que se haya aprobado la imposición de que cuando personas de Cataluña vayan a otros comercios en España tengan la obligación los comercios de atenderles en catalán. Por ejemplo, si vas a Madrid o vas a Galicia. Me parece un poco ridículo y aparte las empresas no tienen la obligación de que sus trabajadores sepan en el resto de regiones hablar catalán. En la cuarta moción, pues en la cuarta, iba a ser breve, perdonadme, en la cuarta moción también de Esquerra Republicana, como no, porque la verdad es que debemos estar en campaña electoral porque dos mociones así juntas, era la del incivismo y la de la policía de proximidad y los educadores de carrer. Vale, todo esto me parece de acuerdo, pero me parece adecuado que la gente sea cívica en tirar las basuras
y sobre todo en no cometer delitos, embriaguez, robos, etcétera. Pero yo creo que la policía local no está para las funciones estas. De momento, hasta que no tengamos ampliación de la policía local o ampliación o la oficina de Mossos de Escuadra, como bien ha dicho el alcalde, que ya se estaba gestionando, y supongo que todos los grupos y todos los concejales apoyaremos la propuesta para que esto se agilice y para que se monte en Cunit. Entonces, hasta entonces yo creo que la policía no está ni para mirar cubos de basura, ni para buscar basuras, ni todo esto. Pero bueno, muchas gracias y nos vemos en la próxima. Xavi Lorenzo, del portaveu del PSC. Avui ha sigut el primer ple ordinari després de les vacances. S'han aprovat les modificacions de crèdit, que, tal com hem dit sempre amb els últims plens, que ha hagut alguna modificació, simplement és per anar actualitzant les necessitats que té l'Ajuntament i poc més. Després sí que hi ha hagut el tema de les mocions que ens ha portat a la discussió. Primer, perquè la moció de Vox és una moció que va contra el col·lectiu marroquí, és una moció totalment xenòfoba i, evidentment, des dels postulats d'Esquerra és totalment inviable. Nosaltres, com a PSC, hem presentat una moció en la qual aquestes intoleràncies contra tercers, és a dir, contra col·lectius que puguin ser vulnerables, com pot ser el col·lectiu LGTBI, contra la gent que està contra, o la gent que diu que no existeix el canvi climàtic, aquells que no defensen la igualtat de les dones, doncs hem presentat una moció emparant que qui no estigui amb aquests postulats que entenem que són els normals que hauria d'haver en una societat sana, madura i democràtica, doncs el PSC no tindrà cap tipus de relació amb els partits que defensin aquesta intolerància. Han hagut dues mocions d'Esquerra, una per la defensa de la llengua, en la qual com a PSC ens hem adherit, com no pot ser d'una altra manera, i una última moció que era relacionada amb buscar alternatives al civisme o per evitar conductes incíviques en el casc antic. Hem explicat que és un pla molt més ampli, no només del nivell policial, sinó que s'ha de fer una reflexió molt més profunda del que ha de ser el casc antic, però evidentment les propostes que fa el grup d'esquerres les hem agafat com una eina en la qual intentarem anar millorant. És cert que hi ha coses que ja s'estan posant en marxa o que ja estan en marxa amb les mesures que tenim, però hi havia algunes idees que es posaven dintre d'aquesta moció que nosaltres les anirem implantant. Poc més. Després ha hagut els plecs i preguntes, la gent del públic volia tenir veu, els explica que el ple és un òrgan reglat en el qual hi ha un reglament que es va aprovar a inicis de la legislatura i que la gent pot fer les seves preguntes quan vulguin. Si són 24 hores abans de la confecció del ple, es contesten en el mateix ple. Si no, es presenten, inclús verbalment es poden presentar si és una associació reconeguda o a través dels regidors i se'ls contestarà per escrit en un altre moment. Res més, això és el que ens ha donat el ple ordinari d'aquest mes. Hola, molt bones. Sí, avui el primer ple després del curs escolar, després de les vacances, o sigui, el primer ple del curs escolar, s'ha tractat diferents temes, entre ells sí que és veritat que ha vingut carregat d'emocions, unes mocions totalment coherents. Parlaré per compactar de tot el PAC. Són socials, són per la seguretat dels veïns, per tant jo considero que són totalment per votar a favor, vull dir que no n'hi ha cap indici per no votar, a excepció, evidentment, de la que està promovent un alarmisme com ha pretingut, diguéssim, el que és el tema del grup municipal de Vox. De les mocions també cal destacar la d'Esquerra Republicana, les dues en concret, ja dic, la de policia de proximitat, sí que és una realitat que anys enrere, quan es passejava la policia pel municipi, anava preguntant pels comerços, no parlo tampoc de molts anys enrere, no parlo d'aquests 40 anys com s'havia dit, sinó de més recent, hi havia, veiem el municipi d'una altra manera, completament amb un civisme, una cohesió entre tots els veïns que era fantàstica. Vull dir que és potser una eina per intentar recuperar tot això. La veritat que per això el meu vot ha sigut favorable. L'altre, evidentment, escoltem, ha sigut llengua catalana, una llengua mil·lenària, amb un 32% de parlants. Això, ho sento, però això es té que
que buscar l'equació, l'eina, la manera de tornar a recuperar aquesta llengua, evidentment. Vull dir, per tant, per això ha sigut algo favorable. Referent a la del Partit Socialista, doncs també totalment d'acord. Vull dir que és lamentable, sí, tenir que presentar una moció d'aquest tipus en contra de, però és que a veure, sembla mentida amb tot el que hem passat, amb tot el que s'està aconseguint, tant per les dones com per a l'LGTBI, i que ara algú et digui i vulgui frenar-t'ho i que es tingui que presentar una moció d'aquest tipus, la veritat que és una mica potser egoista o com molt bé s'ha dit, gris o de blanc i negre, podríem dir. Referent a la Comissió de Comptes, especial de Comptes, doncs bé, la Comissió de Comptes jo he votat a favor i he votat a favor perquè, mira, com podeu observar, aquí tenim un gràfic, el qual sempre va en descens. Sí que és veritat que van fer molt bona feina, estem parlant dels anys 2016, 2014, que va ser quan va haver-hi un tripartit o quadripartit, no recordo, el qual penseu que va fer un descens important, però és un descens que continua, i tot s'ha de dir, un descens que continua i a més donant molt de servei, perquè no crec que pugui dir algú que no hi ha cap de setmana que hi hagi alguna activitat amb el municipi de Cunit, cosa que abans això no es veia. No parlo ara de fa 4 anys, sinó de mai, o sigui, abans no hi havia més que les xocolatades que es feien quan era la festa major, i ara, escolti'm, poder fer tot això amb un descens d'aquest tipus i que a dia d'avui això està pràcticament a zero, és important, perquè això ha sigut la meva inclinació i el meu vot favorable cap a el que és la Comissió d'Estat de Comptes. Gràcies. Bé, en aquest ple nosaltres estem orgullosos perquè hem presentat 2 mocions i aquestes 2 mocions s'han aprovat per la majoria dels regidors i representants d'aquest municipi. En principi ha estat un ple bastant mogut i ha estat bastant mogut per una moció que ha entrat al partit de Vox, però bé, jo vinc a parlar de les nostres mocions i de les que s'han aprovat. Una d'elles és la moció en defensa i promoció de la llengua catalana. I aquí us explicaré, us donaré les propostes i mesures que nosaltres hem demanat. I és reafirmar l'ús preferent del català a l'Ajuntament, actualitzar el reglament municipal per garantir-ne el compliment, donar incentius al comerç local perquè l'utilitzi i instar la Generalitat i el Parlament a desplegar amb urgència els recursos pel Pla de xoc i el Pacte Nacional de la Llengua. Com molts vosaltres sabeu, el català cada cop està més en retrocés i l'eina que tenim aquí davant, que és l'Ajuntament, i és la més propera a la ciutadania, ha d'emprar totes les seves mides i mesures possibles per poder protegir aquesta llengua, la llengua que utilitzem en el país o a la terra nostra, que és Catalunya. Nosaltres ens sentim amb l'obligació de presentar aquesta moció veient que cada cop més, tant si veieu en aquest plenari, cada cop es va deixant de parlar la nostra llengua, sinó que es van utilitzant el castellà, que també és legítim, perquè no diem que no, però si volem preservar i la volem promocionar i defensar, l'hem d'utilitzar. L'hem d'utilitzar i l'hem de defensar. Bé, i l'altra moció que nosaltres hem presentat, una moció que també és propera, sobretot a molta gent i a molts ciutadans que ens han demanat què és el que està passant, és la moció sobre la policia de proximitat i l'incivisme que de vegades estem veient en el nostre estimat nucli antic. I en aquestes mesures que nosaltres demanem és la reinstauració de la policia de proximitat. Aquesta policia de proximitat ha de patrullar caminant i és una policia de proximitat que faria de forma dissuasòria pel tema d'estar present en el carrer perquè els ciutadans es puguin adreçar amb ells i per recuperar aquesta presència i la confiança que la policia ha de dipositar
i la ciutadania ha de dipositar amb aquests agents. Després també el que demanem, que s'ha de fer una modificació a l'ordenança de civisme perquè aquests agents puguin actuar en el moment que ho veuen, perquè dins de l'ordenança de civisme trobem que no està prohibit el consum d'alcohol, el consum de drogues i perquè aquests agents puguin tenir també les eines per poder actuar. I també, i molt important, és la figura dels educadors de carrer, que els educadors de carrer realment el que fan és treballar coordinadament amb els serveis socials i educatius per fer una prevenció i acompanyament. Es dirigeixen directament no només als joves, sinó a totes aquelles persones que estiguin dins d'un risc d'exclusió social. I per això nosaltres en aquesta moció el que hem demanat és un model mixt, tant de la policia de proximitat, patrullant i caminant pel nostre nucli antic, com els educadors de carrer que hauran de ser integradors socials. Bé, i per tot això també us vull exposar que, tal com s'ha dit, i aquí crec que hi ha gent que en aquest públic que hi ha hagut avui no ho tenia massa clar, el ROM és el Reglament Orgànic Municipal. Avui uns veïns em van passar unes preguntes i jo els vaig dir: voleu que jo les presenti? Per què? Perquè si tu no ets una associació que estigui registrada en l'Ajuntament, no pots fer-ho. Però si tu ets un ciutadà que vol fer una pregunta, ens la pot traspassar a qualsevol dels regidors que estem aquí. Per tant, jo poso a la vostra disposició, si voleu que nosaltres fem les preguntes per vosaltres, us podeu posar en contacte amb nosaltres a través de les nostres xarxes, el nostre WhatsApp que utilitzem, i amb molt de gust podrem adreçar-vos a vosaltres i fer de nosaltres la vostra veu. Moltes gràcies.